hi ha com un vel de misteri respecte al món diplomàtic, però en aquest cas concret el misteri resulta ser major. De sobre és conegut per tots que al començament dels anys 80 van ser una mica convulsos a escala internacional. Pense, per exemple, no sé, Israel, Espanya, Turquia, Polònia i Argentina contra Anglaterra. La guerra de les Malvines va obrir un front en el qual es trobaren confrontats l'interès de molts països i sembla que tot passava per Suïssa. Com podeu entendre, no seré jo qui desvele el que va passar aquella nit en el sopar en el que es varen trobar als mandataris mundials per a buscar una eixida al conflicte de les Malvines. Sí que vos puc dir que Pepiu, que per aquella època tenia 7 o 8 anys, va ser una peça clau per a que tot arribara a bon port, o almenys que no s'encallaren les negociacions. I és que Pepiu era molt d'amagar-se davall de les taules i tenia informació molt valuosa. Suïssa va ser el punt de confluència on intentaren trobar una solució a un conflicte que portava de cap a mig món, encara que aquesta sensació no era percebuda per la gent de peu. A l'ambaixada d'Espanya a Suïssa va tindre lloc una reunió secreta a la qual acudiren la reina Isabel d'Anglaterra, la dama de ferro, Margaret Thatcher, que en aquell moment era la primera ministra, Raúl Alfonsín, aquell del bigotet, que era el president de la República Argentina, el rei Olaf de Noruega, François Mitterrand, el president de la República Francesa. El que va ocórrer en aquesta reunió, el que va succeir ahir en aquesta reunió, no va canviar el que va passar després en la història, però sí que va tindre una repercussió en un àmbit més privat, més personal.